Una de l'Empetit Comitè i més a casa que mai pot ser sinònim d'unes festes més viscudes, on el temps compartit és el millor regal. Avui des de Llet Nostra et proposem passar una estona creativa amb els teus fabricant aquest pessebre reutilitzant brics buits. Una forma més de cuidar l'entorn, com quan tries Llet Nostra perquè el ser de proximitat és més sostenible i ajuda que les famílies ramaderes d'aquí segueixin tirant endavant. I és que ara més que mai triem a prop. Dintre tutorial.